En els quaderns de dibuix, que són molt importants per tots els artistes, per Picasso encara ho són més, perquè són com un diari íntim. Picasso sempre deia que ell no parlava de la seva pintura i del seu art, sinó que simplement dibuixava i pintava. En aquesta tercera sala mostrem 5 quaderns fets a Madrid durant el curs acadèmic 1897-1898, quan Picasso es desplaça a la capital espanyola per continuar els seus estudis. Són uns quaderns molt significatius perquè de seguida Picasso va deixar d'anar a classes, com escriu el seu amic Joaquim Bas amb una carta que tenim aquí al darrere, i es dedica a anar per Madrid dibuixant i pintant els racons de Madrid i també a freqüentar molt el Museu del Prado. I tant en els quaderns de dibuix com en les pintures veiem com Picasso copia a mestres, copia o s'inspira en mestres del passat, com pot ser Velázquez i com pot ser Goya, que són els més significatius. Velázquez copia, entre altres coses, el retrat de Felip IV, i de Goya fa molts esbossos i molts apunts, generalment dels capritxos, de la sèrie dels capritxos i de la tauromàquia. En la quarta sala hem fet un petit canvi de recorregut. Si fins ara era tot cronològic, en l'àmbit 4 hem fet una llicència poètica per qüestions expositives. Hem posat les obres d'Horta de Sant Joan, que realment sí que són consecutives a les de Madrid, però les hem posat amb Gósol, amb les obres de Gósol, que són de 1906. Realment ha sigut únicament per motius d'espai expositiu. En les obres d'Horta de Sant Joan veiem que és un carnet també itinerant que Picasso fa quan s'instal·la després de la seva estada a Madrid, torna a Barcelona i immediatament se'n va a Horta de Sant Joan, i hi ha un carnet de dibuix d'unes mires més grans que els anteriors, en el qual veiem que hi ha obres fetes a Horta de Sant Joan, molt rurals, en les quals Picasso representa totes les feines que fan les persones que viuen a Horta, i també aquest paisatge tan diferent a el que està acostumat. I l'altra part del quadern són ja dibuixos més barcelonins, molt més urbans. La part de Gósol és un dels carnets més interessants de Picasso d'aquest moment. Ja en plena època rosa, o acabant l'època rosa just abans de començar el cubisme, demostren moltes coses, per exemple, l'interès de Picasso per la cultura catalana. En aquestes pàgines de carnet copia unes estrofes d'un vers de Joan Maragall, i perquè ho vegi perquè ho pugui entendre la seva companya, Fernando Olivier ho tradueix al francès. També hi ha una sèrie de dibuixos de Fernand, de la seva nòvia, en què veiem un estil ja molt depurat, molt simplificat, que podríem dir que és una conseqüència directa d'haver vist les estàtues romàniques, per exemple, la Mare de Déu de Gósol, que mostrem en aquesta exposició.